Els murs de la salut mental afecten a tothom. El 19 de desembre, col·labora amb la Marató per la Salut Mental. La Marató, que trenca murs. Tots hem de ser dissenyadors emergents, que totes les persones que han vingut aquí com a públic, fotògrafs i tota la gent participativa, doncs han donat la seva donació voluntària per poder sumar avui, que se celebra la Marató de TV3.